pares i mares d'enllaç és una figura que hi ha a l'esplai que fan, com diu el nom, d'enllaç entre el que són els diferents grups i el que és l'esplai. Fan unes reunions al trimestre i llavors serveixen per d'una banda, dir les inquietuds que tenen les famílies, ells les canalitzen i les transmeten als monitors i hi ha com aquest intercanvi d'informació. És una cosa molt positiva perquè de vegades la visió dels monitors i dels pares en alguns casos pot ser diferent. I llavors el fet que els pares puguin expressar aquelles petites, no crítiques, però sí ajustaments de coses a millorar amb els monitors i hi hagi aquest intercanvi d'experiències, aquesta mena de feedback, doncs realment està molt bé.